Soc en Jordi Urbea i us llegiré el Salm 56. Per al director, a la tonada Ionat, Elem Reoquim, Mictam de David, quan els filisteus el capturaren negat. Tingues misericòrdia de mi, ó Déu, perquè l'home m'engoleix. Tot el dia combatent m'oprimeix. Els meus enemics m'engoleixen tot el dia, perquè molts combaten contra mi, ó Altíssim. El dia que tinc por, jo confio en tu. En Déu lloaré la seva paraula. En Déu confio i no tinc por. Què em pot fer la carn? Tot el dia torcen les meves paraules. Tots els pensaments d'ells són contra mi per a mal. S'ajunten, s'amaguen, vigilen els meus passos, esperen la meva ànima. Per la iniquitat tindran el seu alliberament? Enfonsa els pobles en el teu furor, ó Déu. Tu dus el compte de la meva vida errant. Fica les meves llàgrimes en el teu flascó. No són en el teu llibre? Llavors els meus enemics recularan en el dia que t'invoco. Sé això, que Déu és en mi. En Déu lloaré la seva paraula. En Javé lloaré la seva paraula. En Déu confio. No tinc por. Què em pot fer l'home? Els teus vots són per mi. Ó Déu, t'oferiré accions de gràcies, perquè tu has alliberat la seva ànima de la mort. No guardaràs els meus peus d'ensopegar, a fi de poder caminar davant de Déu a la llum dels vivents.